I miren que bonic és este nenúfar. Fa un parell de setmanes ja els vam dir que faríem un jardí a casa de plantes aquàtiques i avui ha arribat el dia. Eva, avui t'has portat tots els ingredients per a fer aquest jardí de plantes aquàtiques. Ara de seguida entrem en matèria, però primer, quina és la planta aquàtica que tenim tots en ment, que pensem que és la planta aquàtica per excel·lència? Jo crec que la que és del principi, no? Jo crec que tots imaginem, pensem en el nenúfar, en eixa granota que està allí damunt de la fulla esperant que la princesa vagi a donar-li un bes. Eixa imatge idíl·lica de conte de fades. Totalment, però el que passa que jo crec que el conte canvia molt. La granota se pot quedar esperant i millor que ho faça en una fulla de nenúfar gegant i tropical com la que va créixer en el Real Jardí Botànic de Madrid en el 2021. Us ho porte l'exemple per a que vegueu els tresors que amaguem els jardins botànics. Va créixer allí un híbrid de Victoria amazònica i Victoria cruciana, unes plantes tropicals, uns nenúfars que poden suportar fins a 70 quilos de pes. Quasi res amb la fulla, saps? I a més tenen una floració super curiosa. La flor només floreix 2 dies. El primer dia s'obri, és blanca i és femenina, amb els estigmes preparats per a que els pol·linitzadors li porten el pol·len. Es tanca i l'endemà s'obri i és rosa i masculina. Uau! Quin canvi en 24 hores. La transformació amb les anteres preparades també per a que vinguin els pol·linitzadors i s'emporten el pol·len. I a més és una flor que té termogènesi, vol dir que es pot calfar fins a 10 graus i això ajuda a escampar el seu aroma a pinya, dient que en el Botànic de Madrid feia olor a pinya tot el dia quan estava florint i això atrau els escarabats i van allí i la pol·linitzen. I després, parlant de nenúfars, en el 2022 un botànic espanyol, Carlos Magdalena, va ajudar a descriure el nenúfar més gran del món. A veure, sorprèn-nos. El Victoria boliviana ja estava descrit i dibuixat des del 1801 d'una de les nostres expedicions, però no s'havia interpretat com que era diferent i han descobert una espècie que pot aplegar als 3 metres de diàmetre. Jo no sé la distància que tindria. Això era fulla? Això era fulla. 3 metres de fulla? Sí, la més gran. La més gran que hi ha. Més de 70 quilos, ahí poden caber 3 persones de 70 quilos. Ets una paella. Jack i Rose del Titanic, jo crec que ahí no tindrien problemes per a sobreviure. Bueno, estem parlant de les plantes aquàtiques que tots tenim en ment, més famoses, i també jo crec que el lotus li fa ahí com rivalida al pòdium al nenúfar. Totalment, jo crec que en un bonufífera aquesta planta és molt bonica. La diferència que té amb el nenúfar és que les fulles i la flor estan elevades sobre l'aigua, no estan surant directament, però és veritat que a tots ens pareix fascinant. És molt bonica. A banda té aquest fruit que vos he portat així, que és un con invertit, que quan està verdet és esponjós, i dins té uns alvèols que tenen els verdaders fruits. Cadascun dels fruits té cada fruit guarda una llavor. És la flor nacional de l'Índia, amb molt de simbolisme tant per a l'hinduisme com per al budisme, i té una cosa molt curiosa que és l'efecte lotus. Pareix una sèrie, però no és una sèrie. Resulta que he portat així una fulla de lotus, que l'he agafada fa unes hores, es nota, no? Però si la pensem, podem pensar que és llisa, però en realitat és irregular a nivell nanoscòpic. Aleshores, si nosaltres agafem i posem una gota d'aigua, a veure si se veu bé, què vol dir? Què li passa? rellisquen tot el rato les gotes. No sé si s'està veient. No sé si vegueu com estan relliscant les gotes. Aquesta fulla és hidrofòbica, perquè les gotes roden i a banda després van netejant la fulla. No se li queda mai. Aquesta fulla mai es banya. I l'efecte lotus ha inspirat molts el que es diuen materials biomimètics, vol dir que imiten la natura. Han fet teixits intel·ligents basant-se en això. Dos plantes molt boniques, el lotus i el nenúfar, però que normalment es confonen, es venen al cap al mateix temps. De fet, es confonen tant que el famós lotus blau egipci, que és famós perquè es va trobar en la tomba de Tutankamon, en realitat és Nymphaea cerulea, que és un nenúfar. És a dir, que imagina les confusions. Però bé. Fins allà arriben. Atén-me, has dit Egipte, jo crec que tot el món també té en ment el papir. Totalment, claro. El Cyperus papyrus és una altra aquàtica molt important, d'ahir ve la paraula paper. Per a fer-nos una idea de com gastaven el papir en egipci, lo molt que el gastaven, ens hem d'anar a la Bíblia i pensar en la història de Moisès. Sa mare el deixa en el Nil entre joncs en una barqueta de papir. En realitat es gastava per a xicotetes embarcacions, per a calçat, per a catifes i com no per al roi en el que després escrivien. Sí que sabem que el papir és aquesta planta que tenim així, que és una planta, com us deia, aquàtica, i té una tija de secció triangular. D'aquesta tija es treuen les cintes llargues que s'unien totes així damunt i es feia una capa en un sentit, totes juntes, i l'altra capa en sentit perpendicular. I després tot es prensava, s'assecava, es polia i ens quedava este full que és flexible però resistent. I ahir no s'escrivien jeroglífics, s'escrivia una escriptura que es diu hieràtica, que va evolucionar junt amb els jeroglífics i que era més ràpida, més senzilla per a textos importants científics o religiosos. Tu has estat pintant les plantes aquàtiques massa boniques. Són molt boniques, però espera que tinc un cas especial, perquè tinc una planta molt bonica,
però un lado oscuro, un costat fosc important. És el jacint d'aigua, Eichhornia crassipes, a veure si ho dic bé. És una planta molt bonica, té una flor lila espectacular. Sí que és veritat, sí. A més, és molt cridanera perquè sura, perquè el pecíol de la seva fulla està engrossat com un baló de platja, i és molt bonica. Què passa? Que és una invasora molt agressiva. A Espanya la tenim des dels anys 80 i és conegudíssima la invasió que va fer del riu Guadiana. Ens va treure totalment. Va envair més de 100 quilòmetres de Guadiana i ha costat milions i milions d'euros eliminar-la. Però és bonica, és invasora i, a banda, resulta que depura molt bé l'aigua. Les seues arrels... Algunes coses bones havia de tindre. Tots tenim els dos costats, no? Ella és capaç de retenir i filtrar els metalls pesants, també elimina herbicides, pesticides, els fenols, i és capaç de reduir la concentració bacteriana en aigües contaminades. O sigui que... Ja ens has fet un xicotet catàleg de plantes aquàtiques i ara sí que sí, entrem en matèria, prenguem nota a casa perquè volem tindre també nosaltres el nostre jardiner de plantes aquàtiques. Això és possible, com ho hem de fer? Jo voldria una piscina natural, no? Per la terrassa no ens dona per a tant. No, el balconet, terrassa, diu, el balcó, voldràs dir. Aleshores, el que tenim, necessitem, evidentment, un cossiol, no cal que diga que no ha de tenir forats perquè posarem aigua, que l'aigua no s'escape. De boca ampla, i què anem a fer? Anem a utilitzar substrat que el comprarem per a plantes aquàtiques directament i el posarem en la base. Recordem que una opció que tenim, que és senzilla, és agafar directament una planta que tinguem en cossiol i posar-la. Si tenim un cossiol gran, podem agarrar una altra i omplir-la d'aigua, però així mostrarem com plantar. Després, la planteta que triem, que vagi arrelada, la posarem, la treurem del seu cossiolet i la posarem en la terra, la posaríem així, posaríem més quantitat, i molt important, hem de posar després les pedres, les pedretes decoratives, perquè la terra, si no, acabarà elevant-se. Aleshores anem a posar unes pedretes per així, que de passo farà un guapet, per a anar mantenint i cobrirem tota aquesta terra. I això amb aigua. L'aigua que hem de posar, quina ha de ser? Ha de ser aigua, com sempre, filtrada, ha de ser aigua que s'hagi evaporat per a que no tinga clor, o també la de l'aire condicionat o la de la secadora, també ens serveix. Què podem plantar? Podem reutilitzar-la. Sí, podem plantar de tot. Podem plantar el papir enano, podem plantar alocàcies, el paraigües, el Cyperus alternifolius, qualsevol planteta aquàtica que ens recomanen. I després podem decorar també amb plantetes que es venen com aquestes, que són plantetes que suren. I aleshores les podem agarrar, això imaginem que té moltíssima més aigua, no? I les podem agarrar i posar-les directament així cobrint i decorant. Per al manteniment, important, l'aigua no es pot quedar estancada. O la canviem molt sovint, o podem posar un motor, com este que hem portat així, que són els motorets que se posen potser en un aquari, que el que fa és generar bambolletes d'aire i que l'aigua estiga en moviment. Si no, simplement traient esta i anar posant-ne de nova, amb més freqüència quan faci calor. I els mosquits, els nostres grans amics que arriben ara en estiu, o tractem l'aigua amb sabó potàssic. Això seria un focus de mosquits. Totalment. O posem sabó potàssic a l'aigua o alguns truquets així, o també podem posar peixets, ja tenim la cosa idíl·lica, i que se mengen les larves. Perquè clar, això ha d'estar a l'exterior. A l'exterior. El balcó o la terrassa, en cas que tinguem terrassa. En sol o semiombra, que tinga llum. Jo crec que ens ha quedat claríssim, Jo crec que sí. Ara falta posar-ho en pràctica. Amor, este estiu. Sí, a casa també, a posar-ho en pràctica. Eva, mil gràcies. A vosaltres. I mira, busquem un nou poble i a fer una visita més.